Os dono la benvinguda a la llibreria. Estem molt contents de que el Matthew estigui aquí a Lleida amb nosaltres i a presentar aquest llibre. Ell viu, bueno, ja sabeu, ell viu a Barcelona des del 1984. És un home autodidacta que va aprendre el català pel seu compte des de l'any 1979. Ha fet diferents gèneres literaris, entre ells dues novel·les, Fora de lloc i Privilegiat, que van estar totes dues publicades per Columna, un recull de contes, Ella ve quan vol, un llibre de viatges, Un anglès viatja per Catalunya per veure si existeix, que a més a més és una lectura de llibre, sí, no? Una autobiografia, Memòries, del 1974 al 1989, dels 15 anys fins als 30, quatre llibres de no ficció, Contra la monarquia, Aniversari, bueno, té un títol molt més llarg, però el deixarem en Aniversari, La puta feina i La vida després de Déu. Una monografia, Negre de merda, El racisme explicat als blancs, la veritat que el títol ja és l'estrau. I actualment col·labora a Catalunya Ràdio, escriu a l'Avui, al The Times Literary Supplement, no sé si ho pronuncio bé. Bé, i aquesta és la seva darrera obra, Com explicar aquest país als estrangers, que com ell ja diu aquí, que explicar això als seus compatriotes és més difícil que explicar-li que com un camell passi per una agulla, no? Bé, és una selecció d'anècdotes, de vivències, una manera no he dit jo llunyana, però sí que des d'una persona des de fora com nos veu i de quina manera seria capaç d'explicar-lo a nosaltres, què és el que som, perquè suposo que moltes vegades nosaltres mateixos ho sabem, no? I per la meva part, res més, li passo la paraula al Matthew, que ell segur que serà molt més curós i sap molt més de què tracta el llibre, i per tant espero que hagueu vingut aquí a sentir-lo amb ell i no a mi. Moltes gràcies. M'agradaria donar les gràcies al Miquel, perquè no és només aquesta presentació, he estat acampat, de fet, a la seva llibreria des de les 5 de la tarda. Ha vingut gent i tal, i està com... m'ha fet sentir com perfectament com a casa. Potser podria començar per explicar el perquè d'aquest llibre, perquè el vaig fer aquesta selecció de textos. I també més endavant llegiré exactament quatre fragments de textos, quatre, i perquè no ningú diguem tingui por, acabarem d'aquí una hora, no durarà massa. Per explicar una mica com està la situació, això és una cosa passat que no ha sortit enlloc i que puc explicar en tot el comitè, però no puc explicar a la premsa perquè encara no. Hi ha un documental que es va començar a fer i ja està acabat, un documental que es diu Spain's Secret Conflict, el conflicte secret d'Espanya, que és sobre les relacions entre Catalunya i el que jo en dic l'Espanya monolingüe, és a dir, aquella part d'Espanya on hi ha el poder central i on només hi ha una sola llengua oficial. I doncs aquest documental està fet per un productor de Birmingham, Enboard Productions, amb un periodista anglès, evidentment, que anava entrevistant diverses persones, tant, diguem, a favor d'una banda com d'una altra. I surt l'Aznar, i surt Alfonso Guerra, i surten molts escriptors i polítics catalans, etc, etc, etc. És un documental molt ben fet, molt ben treballat, professionalment és excel·lent, explico una cosa generalment poc coneguda, i aquesta gent, i això que tenen bons contactes els d'Enboard Productions, no han pogut vendre aquest producte a les televisions estrangeres, incloent-hi les britàniques. I la resposta és sempre la mateixa, és que ningú no sap res d'aquest tema, per tant ja no hi ha un interès a priori en aquest tema. I és la situació habitual en Catalunya. Per donar-vos només un altre exemple, tinc un bon amic a Londres que, com que sé que visc aquí, ell també ha visitat Barcelona, Catalunya, altres zones de Catalunya, Lleida, cosa passada,
moltes vegades. Ell, si veu alguna notícia a la premsa anglesa sobre Catalunya, normalment s'hi fixa. I li vaig preguntar per això de la manifestació a Barcelona el 10 de juliol. Va ser 1,5 milions de persones als carrers de Barcelona, venint de tot el territori. I ell va dir, sí, però diu, vaig llegir alguna cosa sobre això, però estava molt mal explicat i ni jo mateix entenia de què anava la manifestació, de la manera com ho explicàvem. I és aquest tipus, diguem-ne, d'ignorància que em va fer pensar ja l'any 2000, quan vaig aconseguir accés a mitjans en llengua anglesa, d'escriure sobre, des d'un punt de vista personal, inevitablement, escriure sobre què està passant aquí, Catalunya en general, les meves experiències viscudes aquí, la catalanofòbia, la situació econòmica, explicar-ho tot i fer-ho, si pot ser, sense sermonejar, sense fer propaganda, d'una manera que la gent ho pugui entendre com una reflexió personal que va dirigir directament cap al lector. I el primer fragment que m'agrada llegir és una situació absolutament típica que explica fins a quin punt, diguem, la ignorància de Catalunya a l'estranger és estesa. Hem de pensar que aquí estic parlant amb una persona que sabia que el català existia, 10 anys abans no ho hauria sabut, i sabia que Catalunya era una mica diferent de la resta d'Espanya. 10 anys abans no ho hauria sabut tampoc. Això és de l'any 2006. I el llegeixo també perquè toca el tema de Sant Jordi. El text es diu Picant ferro fred. Era allà, assegut, al meu pis, amb 24 anys i tan ben informat com qualsevol persona que es pugui trobar a Europa. Vivia en una gran capital, Amsterdam, tenia estudis universitaris, parlava 4 llengües, inclòs el seu holandès nadiu, i llegia diaris amb regularitat. Ens vam conèixer l'any passat, no gaire abans de Sant Jordi. Havia sentit a parlar de la diada, volia saber-ne més. Entre altres informacions diverses, vaig comentar el fet que els editors en llengua catalana venen més del 30% dels seus llibres en aquesta data. Va alçar les celles, va arrugar el front, incrèdul, es va tombar cap a mi i encabat va dir, però el català és una llengua escrita? Després d'haver parlat català durant gairebé un quart de segle, d'haver llegit força literatura catalana del segle XII al XXI, he arribat a estar tan convençut que visc en una cultura normal que de vegades oblido que, a la resta del món, la immensa majoria de la gent, fins i tot els europeus formats, entre cometes, viuen en la beneïda ignorància de tot allò català. Pel que fa a ells, és com si els catalanoparlants passats i presents, jo inclòs, haguéssim estat entaforats en contenidors criogènics. Doncs, hi ha raons per aquesta situació i potser no ho vaig entendre millor quan una persona que de fet ara és polític a Girona, és diputat, però abans era una periodista especialitzada en el tema de la divulgació exterior de Catalunya. I ell va investigar sobretot els corresponsals anglesos a Madrid. I va descobrir que els corresponsals anglesos i molts dels altres corresponsals europeus viuen i treballen, evidentment, a Madrid i llegeixen exactament 2 diaris per tenir tota la informació sobre Catalunya o qualsevol altra zona de l'Estat. Els 2 diaris, com podeu imaginar, són El Mundo, edició madrilenya, i El País, edició madrilenya. De manera que la seva visió de Catalunya és exactament el tipus de visió que surt en aquells 2 diaris. I en general el problema és que si tu llegeixes la premsa europea, Alemanya, Holanda, França, Itàlia o Anglaterra, sempre són periodistes que tenen el punt de vista, diguem-ne, hispanocèntric. Per tant, són més aviat, van en contra de Catalunya i les seves aspiracions. Bàsicament, tots els articles sobre Catalunya, quan es toca el tema de l'autonomia, del federalisme, de la independència política, tots comencen, la regió catalana
una de les més pròsperes d'Espanya vol més independència. O sigui, insinuació, només els interessa la pasta. O sigui, queda molt clar. I hi ha un text que vaig escriure realment enrabiat, perquè es tractava d'una periodista, Marion Hens, que venia del Radio 4 de la BBC i em va enfadar el seu reportatge sobre Catalunya, sobre la immigració concretament i l'idioma, perquè era la Radio 4. Radio 4 pels britànics en general és la ràdio més fiable, és la ràdio que ells creuen que dona la informació més fiable de tots els mitjans britànics en general. Doncs això és el que va passar amb aquesta ràdio. Tot va sortir també a la web de la BBC, encara hi és, i aquest reportatge intitulat, el text intitulat, si és que el trobi, fantàstic, moment de falta de professionalitat total. Propi article, propi llibre. Bé de vaginada. El dia 4 d'aquest mes, una tal Marion Hens va fer un programa sobre la immigració a Catalunya a la Radio 4 de la BBC, que presentava els catalans com uns xenòfobs, etnocèntrics i, cito, ferotxament nacionalistes, obsessionats a forçar els desemparats residents estrangers a empassar-se la seva, torno a citar, llengua local. Jo no estic suggerint que els periodistes anglesos hagin d'assumir, com ho assumim els fanàtics sense remei com jo, que Catalunya no és Espanya en la mateixa mesura que Escòcia no és Anglaterra. Però seria d'agrair que tot allò remotament pro-català no fos indefectiblement tillat a priori de racista i egoista. La senyora Hens fàcilment podria haver equilibrat el seu retrat esbiaixat d'aquest racó complex d'Europa, mencionant, per exemple, el programa de voluntariat lingüístic per a adults acabats d'arribar, una iniciativa pionera que prou nacions copiarien si algú, una reportera de la BBC, posem per cas, es prengués la molèstia de pelar-lo-se'n. Si li hagués vagat de visitar qualsevol dels centres educatius per adults, s'hauria trobat amb un nombre sorprenentment alt del millor i escaig de nouvinguts prenent-se amb un interès personal considerable aquesta llengua local. Tal vegada el que els engresca és el fet que molts catalans, no tots, malauradament, consideren aquesta llengua com un passaport natural i de fàcil accés a la seva terra, molt més important que la sang, un concepte absurd i de base racial que tanmateix encara és considerat un factor clau per a la concessió de la nacionalitat a la majoria dels estats europeus, inclosa la Gran Bretanya. Senyora Hens, si us plau, feu-nos el favor de llevar-vos la biga de l'ull. Tinc una foto d'ella a l'ordinador. Si de cas la vegi pel carrer. Volia acabar amb un parell de textos que fan referència directa a Lleida, precisament. Un és sobre l'idioma. És extraordinàriament difícil explicar l'idioma. La meva companya és holandesa i, per tant, no només intento explicar Catalunya als anglesos, vull dir personalment, sinó també als holandesos, que té un nivell. O sigui, ells sempre diuen, el català deu ser com Alemanya, que tothom parla dialectes diferents del mateix idioma. No és un dialecte, aquestes coses que s'han d'explicar. El problema amb això, i això ho vaig descobrir sobretot als anys 80, quan no tenia accés a mitjans en llengua anglesa, de manera que jo era el meu propi mitjà, diguem, i explicava tot directament als estrangers normalment comunitaris, que eren, no volien aprendre el català, que el català era una pèrdua de temps, etc.
I, doncs bé, jo acabava sempre sermonejant, sempre, sermonejant i fent el pesat, i amb cada cervesa que passava, o sigui, més pesat encara, o sigui, acabàvem tots discutint, com es parlen, a la matinada ja. I era un desastre. De manera que en començar a escriure seriosament sobre el tema, vaig intento, com a mínim, parlar de l'idioma com si estigués parlant d'una altra cosa o d'un altre tema, o parlant de l'idioma des d'un punt de vista o des d'un enfocament diferent. Una petita mostra d'això és aquest petit text sobre l'idioma i les paraules gruixudes en català i en castellà. No sé si trobo aquesta veu del tipa. Bingo! Es diu Fill de gossa. Fa cosa d'un mes estava jo avorrint com a ostres un reduït grup d'estudiants de secundària a la costa del Maresme, amb una xerrada sobre alguna matèria ensupida relacionada amb la llengua. Quan se'm va acudir d'animar una mica la cosa per a les meves pobres víctimes, preguntant-los sobre els insults bilingües. Aviam, és hijo de puta pitjor que fill de puta o a l'inrevés? Gairebé tots pensaven que un insult en espanyol sona més fort que un en català. I així ho confirmaven els que havien vist tant en català com en castellà la pel·lícula Pulp Fiction de Tarantino, carregada de flastomies. Els seus gàngsters mal parlats senzillament no sonaven autèntics quan empraven el vernacle de Jacint Verdaguer. Si haguessin vist la versió anglesa, encara menys. És a dir, hi ha un moment en la pel·lícula, de fet, en què una persona apunta una dona amb una pistola i diu una cosa com "fuck you, you fucking fuck", cosa que no he de traduir, i en català la mateixa escena és "mala pècora". No funciona. És una pena que aleshores no pogués sorprendre i qui sap si fins i tot deixar agradablement escandalitzats aquells estudiants amb un tast de la col·lecció més reeixida de paraules gruixudes que mai m'he trobat en català, publicada fa tot just una setmana, això és l'any 2007, a Missa Pagesa de Dolors Miquel. Les seves lectures públiques, deixant anar la seva obra amb música de fons, sempre són un èxit esclatant. En aquest llibre, la Miquel ha reunit un formidable botí d'improperis de la seva Lleida natal i els ha lligat en forma de pregària, com en la blasfema versió feminista del Pare Nostre. Mare Nostra que esteu en el zel, sigui santificat el vostre cony. On realment es deixa anar, però, és en les seves homilies dedicades a certs tipus de cretins moderns. Aneu al llibre per tenir-ne més detalls. Som-hi. Cabronets immuns, tot i els llepaculs i empassa-ho tot, gossets espigolaires, llepapoderosos, els de la llotxeta dels restrenyits, els que celebren perquè els posin bitlletets ben endins i els hi suquin. Quentin Tarantino, posseca't també. I és una manera com una altra de parlar d'això. I un tema recurrent en el llibre, perquè he trobat que és una manera, aviam, que la immensa majoria de l'estranger té una visió d'Espanya molt tòpica. Bàsicament és un país uniforme, monolingüe, els gustos són els mateixos per tothom, per tot arreu, etc, etc, etc. I moltes vegades, com que al llarg dels últims 26 anys de viure en Catalunya, he topat amb moltíssims exemples de catalanofòbia o xenofòbia interna, si es vol, intraestatal. Explico alguns d'aquests casos, com per exemple el boicot als productes catalans que va durar uns quants anys. I això trenca de cop i volta l'esquema que tenien, perquè diuen, ostres, si és possible fer un boicot de productes catalans, això vol dir que els productes catalans existeixen en tant que catalans, que no tot és el mateix. I amb el pas dels anys realment he escoltat històries que posen els pèls de punta. Però justament per a mi l'exemple de catalanofòbia més forta
que em van explicar, per cert, no me'n fio mai dels mites urbans, o sigui, tots els exemples són exemples que les víctimes m'ho han explicat directament o són ocasions que jo he testimoniat personalment. Però, de fet, aquest últim era tan extraordinari, però tan extraordinari, que és allò de dir, bueno, estem arribant a uns extrems gairebé surreals directament. Això en el text és, això serà l'últim text que us infligiré avui, es diu Sec a Fraga. Sí, clar, al començament perquè s'ha d'explicar tot. Fraga és la capital de la Franja del Ponent, una llenca de territori al llarg de la frontera entre l'Aragó i Catalunya, en què el català és parlat per un tant percent de la població més elevat, tots plegats uns 50.000, que en lloc de la mateixa Catalunya. Entre aquests aragonesos catalanoparlants hi ha en Joaquim, un amic nascut a Fraga que em va parlar d'un nou problema a la feina. Ell té una parada fixa al mercat de fruita i verdura ecològica que es fa a Saragossa, la capital de l'Aragó, cada dos dissabtes. Com que compra les pomes a Lleida, aquestes li arriben a la parada en capses que diuen fruita de Lleida. Durant mesos, els clients l'havien estat renyant a crits per gosar servir aquest producte tan descaradament català, fins que els organitzadors li van demanar que fes alguna cosa. O sigui que ara fica les pomes dins de capses que diuen plàtanos de Canàries i des d'aleshores no n'ha rebut cap queixa. Aquest odi visceral que es dona per fet va pitjor, em diu ell, a Saragossa i arreu, com van poder comprovar uns amics de la periodista Patricia Gavancho l'any passat quan van anar al Museu del Prado de Madrid. Mentre comentaven una pintura en català, un amant de l'art que passava per allà els va informar en veu alta que eren uns hijos de puta catalanes. Aquesta fòbia quasi racial, que bufa més i més fort des de l'Espanya monolingüe, bé podria ser la raó de fons per la qual tants catalans estan organitzant de manera ràpida i discreta els múltiples referèndums per la independència. Abans de marxar de Fraga, en Joaquín em va parlar d'una noia catalana que havia començat a sortir amb un amic seu, aragonès. Quan ella va visitar el poble del Xicot, un home gran se'ls va acostar i amb la mà, com en forma de pistola, apuntant-li al cap de la noia, va explicar «Catalán! Bang! Bang!». Confiem que els catalans puguin gaudir de la protecció que procura un estat independent abans que aquests sentiments violents no comencin a expressar-se en termes, com en diríem, més físics. Sí, és un cas. Però realment, quan el Joaquín m'ho va explicar, que no exageres, i diu, no, és que no és que la gent es queixava del fet que venia fruita d'una capsa que portava pomes de Lleida, fruita de Lleida vull dir, sinó que realment li escridassava, o sigui, muntaven un merder allà al mercat. En fi, i això és del 2010, que quedi clar, sota l'any passat. No és una esdeveniment, diguem, històric. Bueno, fantàstic, jo he plegat. Si alguna pregunta, Miquel, estem controlant l'hora, no preocupis, estem bé, no? Si alguna pregunta a vosaltres mateixos, si no hi ha preguntes, us infligiré un article més i ja està. I de fet, no podeu sortir guanyant, perquè fins i tot si hi ha preguntes, llegiré l'article. Vosaltres mateixos, hi ha algun comentari? Ara tenim ganes que el llegeixis, l'article. Bé, doncs, i ara hauré de buscar, aviam, hi ha aquell... Sí, podria llegir una cosa que vaig intentar fer en el llibre, quan estava llegint el primer esborrany del llibre,
era com massa sobre el mateix tema i anava ficant de tant en tant textos sobre altres coses que no estaven lligats directament, per dir-ho així, a Catalunya, tot i que evidentment estaven lligats perquè passaven a Catalunya i jo els vivia. Potser us llegiré, perquè és un text que no he llegit mai davant d'un públic, un text que és un dels dies més humiliants de la meva vida a Barcelona, que surt a la pàgina 128, em sembla, i es diu SOS. Només cal, és un article bilingüe, en el sentit que les dues últimes paraules són en anglès. És una frase nord-americana, shit happens, que vol dir les coses dolentes passen alguna vegada, més o menys una cosa així. Doncs, fa així, no sé si hauria de... Bueno, en tot cas. No fa gaire vaig anar al centre d'atenció primària més proper amb un mal d'estómac considerable. La metgessa em va dir que la primera cosa que li feia falta era una anàlisi d'unes quantes mostres de femta, el terme mèdic en català pel que els anglesos en diuen deposicions, i em va donar tres petits contenidors de plàstic. Ja estic compartint, segur, més informació amb vosaltres de la que segurament voleu, de manera que no entraré en els detalls de com vaig aconseguir ficar les mostres dintre de cada poc. M'estic sonant tot vermell. N'hi ha prou amb dir que alguns números vells del meu diari habitual d'avui van resultar indispensables. El dia en què les mostres s'havien de recollir, vaig tornar al cap i vaig deixar una bossa de plàstic davant d'una de les infermeres administratives, a la qual vaig xiu-xiuejar discretament. Tres mostres de penta. Com? Em va etzibar. Vaig pujar el volum al d'un xiu-xiueix teatral. Tres mostres de femta. Una colla de pacients propers es va girar per mirar-me. La infermera va tocar l'asa. La meva femta, em va informar, a mi i a la resta, en veu ben alta, havia arribat massa tard per ser recollida i ja no es podia aprofitar. Vermell com una cirera, més com ara, la vida, vaig musitar que necessitava, doncs, tres pots de plàstic més que ella va posar al taulell. Els vaig agafar, juntament amb la meva petita càrrega de caca redundant, i vaig sortir de l'edifici, observat amb commiseració pel que s'havia convertit, aleshores, en un públic força de plàstic. No va ser fins que vaig tornar a casa que vaig sentir tota la força de la humiliació causada pel rebuig dels propis excrements. Les funcions corporals són així. Sovint et poden deixar l'ego fet una pellerica. Que deu ser la raó per la qual el meu ego em va abandonar durant tota la resta d'aquell dia, llarg i inestable. Tal com diuen els nord-americans i papanal que soni, tenen raó. Shit happens. Bueno, la idea era incloure per cada 4 o 5 articles o textos que van sobre temes d'aquí, incloure un per donar al lector, diguem, un petit descans, un que anava a donar descans. Molt bé, de debò, si hi ha algun comentari o alguna cosa, no us talleu ni un pèl. Jo no ho he fet. Matiu, quin tipus de públic tenies a la conferència aquesta, que és la introducció? Ah, a la London School of Economics. S'ha d'explicar que, pels que no han vist el llibre, que la primera secció del llibre és una conferència aproximadament d'una hora. El títol, subtítol oficial era Prejudicis anticatalans a Espanya avui en dia. I en anglès, evidentment, ho vaig fer. I era interessant perquè era un públic mixt, és a dir, hi havia un públic acadèmic, evidentment, London School of Economics, que és una mena d'universitat, és una universitat, però hi havia també gent normal, hi havia gent que venia del carrer, amics, amics d'amics que van venir.
De fet, encara que ho digui jo, els organitzadors van dir que de tot aquest cicle de conferències, tots presentades per ser pel Paul Preston, que veig que acabo de treure novetat, no? L'Holocaust espanyol, era el mes on hi havia més assistència. O sigui, realment hi havia molta gent entre una cosa i l'altra. I també el d'un català que hi havia arribat la notícia. I la cosa interessant és que, clar, jo per explicar una cosa has d'explicar absolutament tot. O sigui, vaig començar 1000 anys abans explicant que Portugal va començar, baixaven aquí, conquerint el territori, Espanya, Castella va començar baixant per aquí, i sempre he oblidat que hi havia la part del nord-est tirant cap a València, etc., que baixaven per aquí, que era la part catalana. Vaig començar amb això i vaig acabar parlant de l'anticatalanisme en el món literari, que per cert, els que no ho saben, és un secret obert, crec, en el món editorial. És a dir, que si tradueixes un llibre del català al castellà, els autors reben moltíssima pressió perquè les paraules traducidor del català o traducció del català no surtin al llibre, perquè les vendes baixen en picat si això passa. Joan Francesc Mira va explicar fa poc que té un amic llibreter a Madrid que sempre posa els seus llibres a l'aparador i diu: jo faig això per tu, Joan Francesc, ets amic meu. Diu: però com que et dius Joan Francesc, que és que la possibilitat que veig és mínim. Hi ha també el cas clàssic que explico, això sí que explico perquè el coneixia, ja en feia la conferència, del Ferran Torrent, que va rebre una oferta magnífica d'una editorial en llengua castellana. Només hi havia una condició: el canvi del seu nom de pila a Fernando Torrent. Això va ser la condició que va rebutjar. I doncs vaig explicar tot això i al final hi havia com un silenci i unes cares, no diria d'estorament, però gairebé de: hòstia, com és que no sabíem res de tot això? Perquè tot està, com he dit, documentat. Vull dir, no m'estic inventant res en les coses que explico. I llavors van venir les preguntes. I les preguntes van ser, o sigui, una rere l'altra, rere l'altra, rere l'altra, rere l'altra. I era fascinant, de fet, perquè van preguntar de tot sobre Catalunya. Aquesta introducció és salvatge. Aquest primer capítol és molt bo. Ah, sí. Escolta, Matiu, això dius és el públic en general, que pugui ser anglès o alguna cosa així, que té aquesta desconeixença, però, per exemple, el que és el govern. Quan se toquen temes, per exemple, de Gibraltar, saps, els problemes que poden tenir entre Espanya i Anglaterra, el govern anglès no mai té, mai pensa en Catalunya, en el que va ser la... Saps? Vull dir, que els van ajudar i tota aquesta part de la història que va passar. Vull dir, si el govern és anglès, és conscient del tema, que encara no ho sàpiga la gent en general, no? Sabem, perquè això és una cosa que ja està circulant bastant per internet, que hi ha tota una colla de diputats britànics, perquè la majoria són galesos i escocesos, que són conscients del deute històric anglès en Catalunya. I em sembla, de fet, em sembla que és el juliol, juny, el mes de juny, que faran una mena de ponència al Parlament, al Houses of Parliament, allà a Westminster, sobre tot aquest tema i per defensar el dret dels catalans a l'autodeterminació. És a dir, explicaran el context històric, el lligam, el vincle, diguem, dels britànics, i tot seguit explicaran que volen que es respecti el dret a l'autodeterminació dels catalans. Això és una cosa que està en procés ara i em sembla que és el mes de juny i ho hauria de consultar, que faran la ponència formal, diguem, al Parlament anglès. Sé també que el consulat britànic, perquè he conegut gent del British Council, que és una mica l'Institut del Cervantes, del Ramon Llull, més ben dit, de la Gran Bretanya, i ells estan molt conscients. O sigui, ells saben perfectament quina és la situació. I m'imagino, vaja, mai se sap amb els diplomàtics, però que m'informen puntualment a Londres quan toca.
o sigui, és quan hi ha una manifestació d'un milió i mig de persones a Londres, ho saben, quan hi ha referèndums, un referèndum per la independència que aconsegueix 21% de la d'allò, participació a Barcelona, ho diuen a Londres, això segur, però parlant obertament no ho fan, això sí que no. Però informats sí que estan, això no estic segur. El Catalonia Today, per cert, on molts d'aquests textos van sortir en una revista, Catalonia Today, està fet aquí però només en llengua anglesa, els consulats, tots els consulats que llegeixen en anglès llegeixen aquesta revista, això se sap segur. És a dir, que tots aquests textos han passat per aquests consulats. Bé. No? Bé, si et sembla, com farem una copeta de cava ara, em sembla, i segurament que quan omplirem una ampolla, pues segur que la llengua se soltarà més.